pare era músic de professió i va ser el fundador de l'Orquestra, o sigui que teníem un ambient musical ja des del principi. El pare Joan Balcells i Garcia. I la mare era Valença, o sigui, descendien de casa dels Balcells de la Sagrada. I la mare es deia Rosa, Gastar i Balcells. I van casar i van tenir quatre fills i els fills dels germans. Ens venien molt i després nosaltres, tant la Maristela, érem molt aficionats a la música. I sempre dèiem al pare, pare, com és que no ens dones classe? Perquè només va ser tothom i nosaltres no. Quan jo tenia 9 anys, ens van portar a l'escola de música Sèquia Joan. Aleshores el pare va dir, no vull que facin tots els dubs piano, perquè tenia por de que hi hagués una rivalitat, així que a mi em dava a dir, potser tu tens estudiar l'arpa. Em va fer sentir un artista, l'Àngel Martí, que era artista de Liceu, i em va demanar sentits. I de professor de solfeig, Salmet Propons, també professor de música. Dolores Sánchez era la solista de l'Orquestra del Gran Teatre del Liceu i quan aquí al Conservatori es va començar a fer classes d'arpa, ella va ser la primera professora. Va ser l'any 1895. I el primer concert va ser anar als 12 anys, al Conservatori de Terrassa. Anaves cada any, quasi, als concerts. Però sí que, ai, les nenes, no sé, és una costalitat, una simpatia. I quan, per exemple, a l'elecció, si veig que no veig jo les coses que li semblava, però quan parlava amb l'elecció sempre deia, molt bé, molt bé, molt bé, tornem-hi. Jo recordo, com si fos avui, l'entrada a la classe d'arpa, la primera vegada. Si la rebuda que vaig tenir per part d'ella i de les altres alumnes, que llavors només eren dues, va ser com entrar a formar part d'una família. És una sensació diferent i que no se m'ha oblidat mai. Ella era una gran música, compartia, comprenia tots els estils, volia que coneguessin la gran música, no només la de l'arpa. I en la part tècnica, crec que ens ho va donar tot. Tot. Tens un ensenyament claríssim.